Creo que si el Ministerio Fiscal cree lo que escribe, y habría que suponer que sí, lo que tiene que hacer es presentar, tenía que haberlo hecho ya, una querella contra mí por prevaricación. Y en eso estamos. Muchas gracias. Gracias. Bon vespre, ja ho heu vist i sentit. El jutge José Castro ha retat públicament a Pedro Rack a denunciar-lo per prevaricació si realment creu que tan malament ho està fent. És la conseqüència del recurs que va presentar ahir el fiscal Orrach. En el text, el fiscal és crític en l'escrit del jutge Castro. El fiscal general de l'Estat, Torres Dulce, ha defensat el fiscal i ha dit que era coherent en la presentació del recurs. Castro arribava avui al jutjat amb un rictus molt seriós i visiblement afectat. I nova víctima a les carreteres de Mallorca. S'ha produït un accident a la carretera de Llucmajor cap a Campos. Hi ha una persona morta i al Manco 7 persones ferides, entre ells nins. Vos ampliarem aquesta informació més endavant. Titulars i començam. Traslladats a la unitat de cremats de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona, els dos guàrdies civils ferits avui a la colònia de Sant Jordi. Un té cremades en el 30% del seu cos i l'altre en el 25%. Els dos estan molt greus. L'accident ha passat quan l'embarcació a la que anaven ha patit una deflagració després de posar combustible. Es dirigien a l'illa de Cabrera per relevar els seus companys. El govern central intensificarà les inspeccions dels party boats perquè compleixin la llei. Així ho ha assegurat el director insular de l'Estat de les Pitiüses, Rafael García Vila, en la reunió mantinguda amb els responsables del Consell de Formentera. García Vila ha explicat a la Guàrdia Civil, Capitania Marítima, Duanes i Inspecció de Treball que vetllaran perquè l'activitat es faci de manera regulada. Els veïnats del Toro podran tornar a utilitzar la caleta. L'Ajuntament de Calvià, Ports de les Illes i Costes han arribat a un acord per instal·lar un nou accés. La caleta du tancada des de fa 10 mesos a causa d'uns despreniments. El nou accés es col·locarà en uns dies. I el d'esport, bon vespre. Rafael Nadal ja es troba a la tercera ronda de Wimbledon després de superar Lucas Rosol. Els dos darrers anys no havia passat de la segona eliminatòria. I la celebració del Manacorí deixa ben clar de quina manera va viure aquesta classificació. El seu conco i entrenador, Toni Nadal, també va viure la victòria en 4 sets d'aquesta manera tan vehement. Demà s'enfronta el rus Mikhail Kukushkin. En futbol, el Mallorca estudia fer una campanya de socis agressiva amb grans rebaixes dels preus per no perdre els 10.000 socis de l'anterior campanya. Després us donem les línies mestres d'aquesta iniciativa. El motociclisme pinta malament pel Gran Premi d'Holanda després dels entrenaments oficials. Jorge Lorenzo sortirà al 9è a MotoGP i Luis Salom al 15è a Moto2. I d'aquesta manera va celebrar ahir el mallorquí Àlex Abrines el títol de la Lliga a l'ACB amb el Barça després de superar el Real Madrid al quart partit.